Bueno, hem viscut esta nit la presentació del primer capítol. En principi anava a ser un documental, com ha dit César, el nostre president, per a documentar la sol·licitud de que es declare la recordar festa de bé d'interès local. Ens va abrumar la quantitat de documentació que els paterners i les paterneres teníem aguardades dins de casa i que ningú, només que els que la tenia, podien veure-la. Crec que és una labor que feia falta per mostrar a les noves generacions que venen quins són els orígens de l'actual cordà, de l'actual recordar. Quins són els orígens de l'actual recordar. Tota aquesta documentació espero que es quedi on calga, en l'Ajuntament, en l'arxiu d'Interpenyes, en tots aquells llocs que el facin arribar a les futures generacions. Bueno, tenim així a Juan Antonio Sagredo y Marco, alcalde president de la vila de Paterna. Què t'ha paregut el documental? Bueno, pues magnífic, no? Sí que és de veres que feia falta tindre un documental així, no? Per a saber d'on venim. I a mi m'agrada molt com heu tratat pues la part tan difícil, no? De com ha crescut i com se té que fer aquest equilibri, no? Entre els veïns i els coeters. I jo crec que n'hi ha un testimoni molt clar, no? Les mateixes veïnes que diuen que clar, que se tenia que solucionar, però que tampoc... Però molestava, però clar, la tradició... Entonces, jo crec que ha sigut molt clar, no? I aquest moment tan complicat de veure com se donava una solució i se mantenia la tradició. Jo crec que bueno, mirant-lo des d'ara, pues se va fer les coses com tocava. Sí que és de veres que era molt complicat, no? Dir-li a la gent que s'engaviara, però bueno, jo crec que al final sí que s'ha alcançat aquest equilibri entre la recordar en el tir de colom i sobretot jo crec que l'espai del coetòdrom és sobretot molt important per a fer escola i per a sobretot conscienciar els més xicotets, que després són els que van a fer una bona acordada, unes bones recordades, etc. M'ha cridat a mi l'atenció. Jo no havia vist tot el documental, tot el capítol sencer, però m'ha cridat l'atenció que al 98-99, des de l'Ajuntament, des d'aquesta comissió 2001, des d'aquesta comissió que es crea, estaven donant ja les normes que ens han vingut de la Unió Europea. Sí, efectivament. Jo sempre ho he dit, no? Que una de les coses de l'èxit ja de Paterna com a ciutat del foc, no només la pròpia acordar, no? Sinó tots els actes de pirotècnics que fem des d'ací, des de Paterna, és la seguretat i ser els primers, perquè al final el ser el referent també te fa ser responsable i ser sempre els primers que ens adequem a les normatives europees. Per això jo crec que l'èxit va d'això, no? A banda de totes les nostres tradicions i de lo bo que tenim, és que sempre estem els primers i som els responsables i la gent ens mira com el que som, referents. M'alegre molt que t'hagi agradat i esperant el segon capítol, supose. Sí, efectivament. Moltes ganes. Gràcies, Manolo. Gràcies. Bueno, vaig a xocar-me perquè jo, en la meva amiga Paqui, regidora del Partit Socialista de Paterna, paternera, primera regidora d'una regidoria de tradicions, cultura i foc. Sí. Que fort. Que fort, sí, molt fort. La veritat és que jo en el 2015 se crea la regidoria que engloba tradició, cultura i foc, que així ho comenta el companyero Sagredo i li pareix molt bé. I així, verdament, me diu que va crear la regidoria com tal i des de luego és l'orgull que m'emportaré d'haver sigut la primera regidora dins d'aquesta regidoria ja creada i després aquesta regidoria sempre està vinculat, encara que ara
n'hi ha que un altre nom, la regidoria de foc continua, i sempre està vinculada tant al Consejo Sectorial, pressupost, com a Interpenyes. És que una cosa no se pot desvincular de l'altra, en la qual la tradició ens comporta molta cultura i la cultura nostra és la del foc. I en aquesta cultura, Paqui, què t'ha paregut? Primer, t'ha agradat el documental? Sí. Què t'ha paregut que aporta este documental? Pues jo crec que vaig a dir algo que estava comentant en tota la gent. Jo crec que tinc o molt bona memòria o me'n recorde de tot i soc molt mature. Jo soc molt mature i sempre he estat en el carrer, darrere de qui tirava, i entonces m'ha reconfortat moltíssim. Imatges que ja havia esborrat de la memòria, persones que ja no has tornat a veure, i te fomenta molt més la cultura, i la cultura que no n'hi ha que perdre, la cultura del foc, que no se pot explicar. És que a vegades li volem buscar adjectius i no té com tal. Sí, m'ha agradat molt. Molt bé, vaig a preguntar-li a Camilo, responsable un dels responsables junt a Santi Muñoz. Bueno, Camilo i Santi Muñoz són els pilars mestres d'aquest edifici que acabem de veure només que la primera planta. Encara queden unes quantes plantes més. I, Camilo, és el que tu esperaves veure de tota la feina que hi havia? Sí, jo pense que d'alguna manera representa el projecte que la Federació d'Interpenyes va idear en el seu moment. Quin era l'objectiu? De transmetre a les generacions el que ha sigut els orígens de la cultura del foc. O sigui que nosaltres el que pensem és que este documental té pretensions de futur, pretensions de continuïtat més que de present. I en aquest sentit tenim que estar molt orgullosos, primer com a membres de la Federació d'Interpenyes, com a paterners, i jo com a cronista especialment molt satisfet. Pues no sé la resta, però jo te donaré gràcies. Gràcies a tots, perquè tu, per exemple, eres una persona que has estat ahí contínuament. O sigui que les gràcies no és per les persones que apareixen, que tal, és per a tots. I tu has estat ahí i ha estat tot l'equip tècnic, documental, de vídeo, d'idear, i a les persones que han col·laborat. És un projecte, com dic, de futur, amb pretensions de continuïtat per a les generacions que diguen mira les persones que n'hi havia ahir i mira el que han fet. I jo crec que des d'aquesta perspectiva tenim que estar molt orgullosos, molt orgullosos. I gràcies a tu, Manolo. No, gràcies a vosaltres per estar així, per fer-nos companyia, per estar així. Sense vosaltres no podria ser algo com el que acabem de veure. Moltíssimes gràcies, Paqui i Camilo. Bueno, tenim així a Alison, la joventut de la directiva d'Interpenyes. Tu no has viscut, per la teva joventut, no has viscut els coets al carrer, però què t'ha paregut el documental? Molt emocionant, ja que veure mon pare, el meu tio, l'altre tio, tots ahir, ha sigut molt emotiu. M'he ficat a plorar un poquet, la veritat, no hay que enganyar-nos. I la veritat que no poder viure això és com dir, m'agradaria estar ahí en aquest moment. I una cosa, tu que no l'has viscut, que ara ho has vist, havies vist, m'imagino que ton pare i tons tios sí que t'haurien contat el que se feia, però te fes una idea de lo que realment has vist així? No, en veritat no, perquè, clar, algunes imatges, però no eren vídeos o com la conta Camilo, està molt, com dir-lo? Didàctic, exacte. Aleshores, com algo nou i el tens molt en el sentit de veure com el cor te fica en aquest pla, amb tots els majors, el que han passat, és molt emotiu, sí. Moltíssimes gràcies, Alison. José Manuel.
Una persona muy currante dentro de la Federación Interpeñas, responsable de que salgan muy bien los correfocs, tanto los de Paterna como los que hacemos por fuera, cohetero de toda la vida, peñista de una de las mejores peñas, la mía, la del Boguet. ¿Qué te ha parecido el documental que has visto? Pues mira, la verdad es bonito porque recuerdas cosas que las vives en primera persona. Entonces son imágenes que que por un motivo u otro no las has podido ver. Sobre todo lo que da Espardeña, que es con la peña que más hemos trabajado y hemos jugado con el fuego. Y echar la vista atrás, porque esa vivencia que dice ella, que no ha podido hacerlo, nosotros gracias a ella sí que lo hemos podido hacer, pues es gratificante. Y después, con la exposición que ha hecho Camilo, ya detallada y bien documentada, pues es una maravilla, sobre todo para la gente joven que no ha tenido la oportunidad de haber vivido eso que hemos vivido nosotros. Pues yo creo que se le pasa toda esa esencia de la pólvora a la juventud. Perfecto, ha estado precioso. Muy bien, me imagino que los dos esperando el segundo capítulo, ¿no? Por supuesto. Sí, vamos. Pues moltíssimes gràcies, Alison, José Manuel. Antonio Monraval és coeter major, és coeter major, però coeter de tota la vida i segueixes tirant coets. Què t'ha paregut el documental? El documental m'ha paregut molt interessant, m'ha recordat quan jo era un crio, què li passa? Ja saps que jo mai he estat en una penya, però sempre he estat tirat coets al carrer, això ha estat ahí. Y bueno, al final me viste en la foto como responsable, en una foto en que no apareixes tú, de la aparición del coetòdrom, però tu també estaves. Sí, però bueno. Molt bé. Entonces t'ha paregut bé? M'ha paregut molt bé. Esperant el segon capítol o què? Esperarem el segon capítol. Moltíssimes gràcies per A tu. vindre, Toni. Vale, adeu. Adeu. Paco Martínez, también protagonista de documental. ¿Qué te ha parecido el documental, Paco? Hombre, pues me ha parecido muy bueno tener una documentación guardada para futuras generaciones que vean cómo eran antiguamente las recordadas. Se tiraban a la calle. La pena también que no se haya podido recaudar más vídeos y más fotos, porque claro, antiguamente pues no había muchos medios, no como ahora que el móvil tenemos todos vídeos. Y entonces me ha parecido estupendo para eso, para que en futuras generaciones puedan ver lo que era antiguamente la recordada. Me imagino que esperando con ganas el segundo capítulo, ¿no? Hombre, por supuesto, que sea pronto. Bueno, pues no te entretengo más, que sé que tienes prisa. Adelante, Paco. Muchísimas gracias. Gracias, Manolo. Bueno, tenim així a l'Oli Real, una de les presidentes de Penyes de Paterna, directiva de la Federació Interpenyes Paterna. Loli, què t'ha paregut el documental? M'ha encantat, però estic molt encantat, m'ha agradat, crec que és bo per tindre una hemeroteca de lo que passava en Paterna i és una llàstima que no tinguem més fotos i més vídeos. Bueno, ho tenim en el pensament perquè anàvem mirant el reportatge i me recordava moltes coses. Pues sí. T'ha agradat, pues? Moltíssim, molt. Esperant el segon, el tercer i tot el que sigui. Moltíssimes gràcies, Loli. José Luis, què t'ha paregut el documental? A veure què tinc que dir jo, pues que m'ha paregut molt bonico, molts de records, veure la gent que està, que ja no està, i és una clara mostra de la lluita i de tot el que hem fet per mantindre algo com és la recordar, que per cert aprofite per dir-vos a tots que enguany es celebrarà la primera recordar infantil, de la qual estic molt orgullós. I poc més, que estic molt orgullós del treball que fem i de tindre els companys que tinc en Interpenyes. Esperant el segon capítol, suposo. Home, clar. Moltíssimes gràcies, José Luis. Tenim així amb nosaltres a un dels protagonistes, Tomàs, que així en un actor molt guapo. I a Pedro Muñoz, responsable de seguretat de la Federació Interpenyes. Què t'ha paregut el documental, Tomàs? Molt interessant, el que han dit anteriorment. Les vivències que han tingut nosaltres, ja tenim una certa edat, en els anys 70, 80, anteriorment,
si no fora per la memòria nostra i per aquests documentals, d'ací uns anys es perdria i mai més veuríem quin ha sigut l'itinerari de l'acordar i de les recordades i de la formació de totes les penyes, evidentment. Desde el punto de vista de seguridad, ¿qué has encontrado aquí nuevo que te ha llamado la atención, Pedro? Hombre, en líneas generales, todos estos actos y todos estos datos son muy instructivos porque ha dado a entender todo esto ya desembocado verdaderamente las medidas de seguridad que tenemos ahora en este momento, que la ley es gracias a todos estos vestigios que quedan de los actos pirotécnicos que se hacían en su momento. Es decir, que es muy chocante todo esto porque con esto seguimos siguiendo una línea de que vamos hacia adelante y se nota que, por ejemplo, que vamos avanzando mucho más en los temas de seguridad gracias a todas estas proyecciones que tenemos. Son muy instructivos, muy instructivos. Muy bien. Bueno, espero que con ganas de ver el segundo capítulo, ¿no? Lo veremos próximamente. Sí, por supuesto, por supuesto. Y a tomar nota de ver qué se puede mejorar todavía, gracias a todos estos actos. Muy bien, pues muchísimas gracias, Tomás, Pedro. Nos vemos en el siguiente capítulo. Bueno, bona nit, tenim així a Laura, la regina de les festes de Paterna 2023. Què t'ha paregut el documental? La veritat que jo no sabia res de la recordar, més del que crec que tot el món coneix, que es fa el tiro pitjor ni poc més, però la veritat és que he après molt que jo crec que si no ho ves al documental no n'hi ha altra forma de conèixer-lo, perquè ha parlat molta gent que jo ni coneixia i la veritat que és molt xulo, molt xulo. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Has après algo de història de les festes de Paterna. Sí, és que la veritat que tu saps ara que és el tiro pitjor, però com es feia abans, jo sí que sabia que es tirava per tota Paterna, que tal, però pel que m'han contat, però res a veure amb això. Això és la joventut que tens. Moltíssimes gràcies, Laura, i ara gaudir en tots. Molt bé, enhorabona. Gràcies. Hem parlat en Laura, la regina de les festes, ara tenim així a la seva cor d'honor, Cristina, Alba i Paula. Qué buena memoria tinc. ¿Qué te ha parecido el documental? Pues la verdad es que me ha parecido muy interesante porque mi padre sí que me había contado cosas, pero tampoco me lo podía llegar a imaginar y ahora pues viendo las fotos y como lo han explicado más, pues me ha parecido muy interesante. Muy bien. ¿Y a ti, Alba? Sobre todo muy interesante porque sabes cosas nuevas de Paterna que yo llevo 24 años aquí viviendo y ha sido un documental muy bonito y muy... Pues eso. Pues a mí me ha gustado sobre todo que cuenten experiencias que han vivido, le han metido mucho humor y al final eso siempre lo hace más ameno, conocer más el pueblo, de los orígenes y todo. La verdad es que me ha gustado mucho. Bien. Yo creo que vosotras, por vuestra juventud, iba a ponerle otro calificativo, pero por vuestra juventud, esto no lo conocíais. El origen de lo que es la recordá que hoy se hace en el Parque Central no lo conocíais. ¿Os ha llamado la atención? Sí. La verdad que sí. Sí, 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 sí. Pues nada, pues muchísimas gracias por asistir y os esperamos en el segundo, ¿no? Gracias. Venga. Bona nit, Vicent. Bona nit. Què t'ha paregut el documental? Espectacular. En la mà. Tens una mà? Espectacular. Espectacular, Manolo, espectacular. Ja era hora de que gent com vosaltres, entre tots, pues que se poguera Paterna i els jóvens que pogueren saber lo que és la recordar i la història de la recordar, igual com vosaltres teníeu la penya, vosaltres portàvem la penya i tal. És bonico de que esta tradició puga seguir i gràcies per haver fet tota aquesta faena per Paterna, tio. És extraordinari, jo què vols que te diga? Esperant el segon capítol? Esperant el segon capítol i el tercer. Si no se pot acabar, si és que això no se pot acabar, Manolo. Hi ha que documentar-ho. Hi ha que documentar-ho, perquè el dia que no siguem nosaltres, els jóvens, per lo menos podran disfrutar i el granet este d'arena que hem posat perquè tot això pugui seguir. Moltíssimes gràcies, Vicent. A vosaltres. Al Coter Major, moltíssimes gràcies. Bueno, María Amparo Bartual, paternera de Socarrel, no és coetera, està en una penya de coets, però t'ha agradat el documental? M'ha encantat, m'ha encantat. A més, són recuerdos de quan érem xicotets i el que ho hem viscut i hi ha vist gent tan joveneta i molt bonico. M'ha agradat.
Molt bé. Vaig a presentar-te, no sé si el coneixies o no, a Borja Martínez, de los Campana de tota la vida, d'estos que han eixit així tirant coets. Ell també ha eixit, aixina de nano, però també ha eixit. Borja, bona nit. ¿Qué te ha paregut el documental? A ver, la verdad es que me ha parecido muy buen documental, que nos enseña un poco la cultura del fuego que hemos tenido durante muchos años. Como bien has dicho, ha salido mi familia y bueno, pues también nos trae muy buenos recuerdos, que aunque sea joven, yo también he vivido un poco eso, ya lo habéis visto, era bien enano. Y bueno, yo también he vivido las recordas en la calle. Al fin y al cabo yo lo vivía desde el balcón de mi abuela porque tenía 6-7 años, pero bueno, el Ya ni queden era muy típico de aquella época y yo lo he cantado muchas veces en el balcón de mi abuela y me quedaba hasta las 6 de la mañana si hacía falta viendo cómo mi padre y mis tíos tiraban cohetes debajo de casa de mi abuela. ¿Esperando el segundo capítulo? Sí, por supuesto. O sea, encantado de poder ver el segundo capítulo, deseando que llegue el momento de que salga, y un tercero, un cuarto y los que hagan falta. Siempre es un placer ver vídeos de estos. Pues muchísimas gracias, María Amparo, Borja. Nos vemos en un ratito. Jorge, bona nit. Buenas noches. ¿Qué te ha parecido el documental? Tremendo. Tremendo, me ha parecido muy bien. La verdad es que ha estado bastante bien. Han salido las zonas de Paterna donde había fuego y donde se juntaban todas las peñas que, mira los pelos, de punta. La verdad es que me ha encantado. Ahora esperar la segunda parte para verla ya mismo. Muchas gracias, Jorge. Venga, hasta luego. Hasta ahora. Bona nit, Toni. Bona nit, Manolo, què tal? Digues, què t'ha paregut el documental? Pues mira, la veritat és que m'ha paregut que havien fet una labor que tenien que fer, perquè si no, això s'haurà perdut. I ara anem a tindre-ho recopilat i està ben preparat, en datos, i me pareix que la labor que ha fet Camilo ha sigut extraordinària i n'hi ha que agrair-se-lo d'alguna manera. Esperant la segona? Ara veurem la segona que vegem, però vegem la primera segur que estarà bé. Muchas gracias. Vale, Manolo, gracias a tú. Bueno, tenemos aquí a Verónica, fallera mayor de la Junta Local Fallera de Paterna. No hay que chillar. Y bueno, quiero hacerle una pregunta muy sencillita. Verónica, por tu juventud, ¿has vivido alguna vez la recordá? ¿Sabes lo que es? Sé lo que es, pero no he vivido la recordá desde dentro nunca. Me encantaría, la verdad, lo he visto lejos, he de reconocerlo, le tengo bastante respeto, pero bueno, admiro muchísimo a todo el que entra, a todo el que lo vive y la verdad es que me encantaría alguna vez poder vivirlo. ¿Qué te ha parecido el documental? Pues me ha encantado, la verdad es que he conocido que erais un poquito gamberretes, pero nada, muy bien, la verdad es que es súper interesante. Pese a empezasteis siendo poquitos ahí con vuestras mesitas y tal, al final se os fue un poquito de las manos, pero bueno, os habéis ido adaptando a cada zancadilla que se os ha ido poniendo y a día de hoy estáis haciendo algo que hace que Paterna se reconozca en todos los sitios y nada, solo se os puede agradecer que hagáis que el nombre de Paterna esté donde está gracias a todos estos años de historia que habéis ido trabajando. Pues muchísimas gracias. A vosotros. Muy buenas. Buenas. Tenim així a José Miguel Espinosa Escrich. José, mi pels amics. Escriche. Siempre es Escriche. No, pero es Escriche. El escarabat. El escarabat. Com me coneguen, en el poble. Molt bé, l'escarabat. Josemi, Dime. tu has viscut alguna recordar? Jo, moltes. A la teua edat, jo crec que Moltes. Agafa't el micro. Jo he viscut moltes recordades. Des que se començaren a tirar, jo vaig néixer en el carrer Calvo Sotelo, o Maestro Soler, no sé quin és, uno d'ells dos, per ahí. Mestre Soler. No, el carrer Bonaire, jo no sé com se diu. No sé com se diu. Bonaire? No, sí, el carrer Bonaire. Bé, però després anàrem a lo que era Magent i Meri, que és el barri de la Cagarrita que diem, perquè allí era el corral de ganau. Entonces allí començarem
com era tradició sempre, els pares, pues, després de l'acordar, se traien les taules en el carrer i es començàvem a menjar el xocolata i tot lo de més, i de vez en quan pues, això se'ns començaven a tirar els coets. Tiraven coets. Allí estava el Pepe el Rata, que també era veí nostre, el Pollastre, que estava també davant de nosaltres, i es començàrem ahir a tirar. I després m'ha anat en tots els puestos que estaven en el punt del Palomo, que ahí també tiraven, es començaven després en la plaça Merino, en l'avenida 1 de Maig, es començaven a tirar, i com aquell que diu, ho he viscut quasi totes. Quasi totes. Entonces, jo puc dir que sí, que hi era una tradició molt bonica, molt bonica. Què esperes veure així? Què esperes veure? Pues jo espero que això siga una base de datos para que se quede y que la gent que vinga darrere de nosaltres veja el que se feia entonces, perquè així sabran com es comença tot això del foc, encara que ara tens que tindre moltes mitges de seguretat i està tot un poc més complicat, però la tradició no se té que perdre mai. Correcte. Pues moltes gràcies, Josemí. Res, hasta que vulgueu. Bueno, tenim així a José Miguel Espinosa, que ja l'hem entrevistat abans. Sí, sí. Què t'ha paregut, Josemí, el documental? Jo realment m'ha encantat perquè s'està fent un treball impressionant per part d'Interpenyes, encara que col·labora en tot el món, però el que el porta tot este folló, i així tenim a César com a president que és en aquest moment, i a tot l'equip que té darrere, com tu, com tu mateixa. A mi de veres m'agrada molt perquè això va quedar una constància ahí de tot el que en Paterna s'ha fet per la cultura del foc i com es comença i com se va fer. És com te deia antes, n'hi ha ara massa normatives i massa històries que n'hi ha que, entre cometes, n'hi ha que agarrar-les, però n'hi ha que adaptar-ho tot a aquestes circumstàncies i jo crec que això va quedar ahí gravat per la història del poble i perquè les generacions futures que vinguen sàpien com ha sigut tot això i que no és dir, no, és que era tirar cohetes, no, era perquè n'hi havia una infraestructura darrere que ha pogut aconseguir totes aquestes coses. M'imagino que esperant el segon capítol, no? Pues sí, clar, per supost. Pues te vaig a deixar lliure perquè veig a la teva dona en la neteta que està esperant. La neta que vol ja el papo. Però no, però sí, per supost, jo de tots els capítols no me'ls vaig a perdre ningú, perquè està molt ben estructurat tot i jo m'imagino que ara, a partir d'ara, l'estructura va ser un poquet millor perquè n'hi ha més documentació, perquè antes n'hi havia molta xicoteta de documentació, n'hi ha poques coses en què se poden, però ara sí que n'hi ha mitjos audiovisuals i n'hi ha de tot, que se pot fer una cosa molt millor. Moltíssimes gràcies, José Miguel. Se vem en el següent capítol. César Andreu, president de la Federació Interpenyes, cap i responsable de tot això, encara que Santi Muñoz, ja que nomenar-lo, no ha pogut estar així amb nosaltres un dia tan especial com és este. César, vull que em digues què t'ha paregut de veres este documental. Extraordinari. O sea, a mi m'ha paregut extraordinari. Ja havia visionat una part d'ell, però bueno, avui, a més en el Gran Teatre, pues és millor todavía. I la veritat, pues el grup de treball que de forma desinteressada que ha treballat en els medis que teníem en Abasto, ara sí que podem dir que, bueno, que ja els demés capítols els medis van ser molt millors i, a més, com ha comentat abans Josemí, la veritat, n'hi ha més documentació. En el mil·lenni d'ara tenim més, tot el món té més càmeres i n'hi ha més documentació gràfica per a que traure en el documental. M'imagino que feliç per la notícia que ens arriba de l'Ajuntament, l'aprovació per unanimitat de com a bé d'interès local la festivitat de la Recordà de Paterna, no? Bueno, encara no s'ha aprovat res. O sea, lo que va a hacer el Consejo Històric es una declaració institucional apoyando que se faci la declaració que la que té que fer la Generalitat. Ara és com comença el treball, no? Que tenim que
que presentar molts documents i demostrar que efectivament és un acte que té que tindre el reconeixement. Que estic mirant a Camilo a veure si me'l fan arribar així. Bueno, esperem el segon capítol, que m'imagino que tindrà com a mínim esta qualitat. Ara, anar superant això per mediació dels mitjos que se posen. Vale. Esperem que abans de l'estiu estiga. Moltíssimes gràcies, César, per la feina que esteu desenvolupant des d'Interpenyes. Molt bé, moltes gràcies. Teresa Espinosa Andreu, regidora de Turisme, Cultura i Foc, paternera per els quatre costats, Blaya, Escarabat, què més se pot dir? Guapa, impressionant. Què t'ha paregut el documental? Pues volia donar l'enhorabona perquè m'ha encantat. M'ha encantat perquè és reviure i saber realment lo nostre, no? Lo que hem viscut en Paterna, les nostres tradicions, i tindre-les gravades i que puguem veure-les tot el temps que vulguem i que se pugui transmetre a totes les generacions, pues crec que és espectacular, perquè tot està lligat. La corda de Paterna està clar que està protegida i que té molt de recorregut, però també és molt important posar en valor i s'ha de recordar que va tan lligada a aquest ritual de foc, no? Dins de la nostra ciutat del foc. Així que enhorabona. Moltíssimes gràcies. Esperant el segon capítol o què? Per suposat. Desitjant veure més coses. Gràcies, Teresa, i a gaudir de les festes. Bueno, tenemos aquí a, de la familia Muñoz. ¿Qué vamos a decir de esta familia que trabaja casi todos por la fiesta en Interpeñas? Vosotros, igual que mi mujer que ha venido antes, la vivís cerquita, no sois coheteras. ¿Qué os ha parecido, qué te ha parecido a ti, Claudia, este documental? Porque tú con tu juventud habrás escuchado algo en casa sobre lo que eran los cohetes al carrer. ¿Te hacías una idea de que era algo así? No, la verdad es que no. Yo pensaba que la jaula estaba desde siempre, la verdad. Me sorprendió bastante cuando era desde la calle y la verdad que me ha gustado muchísimo. ¿Y a ti, Merce, te ha gustado el documental? A mí me ha encantado el documental porque es conocer la historia sobre todo del fuego y sobre todo la parte de la Peña Altro, que mi padre era perteneciente. Me acuerdo cuando me contaba que se iba, yo lo he visto, que se iba a casa de los Campana a tirar y yo quería irme con él y no me dejaban. Y yo quería irme detrás de él. Había mucho fuego allí. Sí, había mucho fuego. Pero entonces iban con un pantalón, mi padre iba con un pantalón de terga y una camisa de manga corta, que entonces no había tanto. Luego ya se desmadró. Con ganas de que llegue el segundo capítulo, supongo. Sí, con ganas de verlo. Bueno, pues muchísimas gracias por pasar por aquí a darnos vuestra opinión. Muchas gracias a vosotros.